combinant la novel·la negra i la novel·la històrica en un mateix relat. Això és el que fa José Luis Ibáñez, periodista, publicitari i escriptor. Dissabte passat, a la llibreria Badalibres, Ibáñez va presentar el seu últim llibre, També mueren ángeles en primavera. L'acte el va introduir Manel Calvet, president de Ràdio Televisió de Cardedeu. Aquesta novel·la és la continuació d'una altra, Nadie debería matar en otoño, i narra les investigacions del detectiu Toni Ferrer, una història ambientada a la Barcelona submergida en plena guerra civil, el 1937. L'escriptor de Rubí ha ocupat càrrecs de responsabilitat dels serveis informatius de Ràdio Espanya Barcelona i de l'agència Edit Media. Ha sigut guionista de programes i sèries de TV3 i Televisió Espanyola i va rebre el Premi Atlàntida del Gremi d'Editors de Catalunya pels seus programes sobre llibres i literatura. Però era molt més un falsificador d'època, és a dir, era una dona rossa, molt alta,